Hola, bones. El meu nom és Isolda Vallvé Ripoll i em dedico a la construcció des dels 23 anys. Vaig fer la meva formació en escultura, em vaig especialitzar en tall en pedra i vaig dedicar molts anys de la meva vida en formulació de morters petris, de formulació també de morters de cal, i actualment estic posant la meva energia per la recuperació de la tècnica constructiva de la volta catalana, amb un interès especial amb el tema de la creació d'estructures. Actualment estic treballant a la Sagrada Família i aquí és un bon lloc on podem fer una bona barreja entre la part artesana, la part de coneixements ancestrals i la barreja de les noves tecnologies. No? És una mica com es casa la ciència i l'art i com a vegades que apareixi un va en detriment de l'altre i molts altres cops s'aconsegueix un bon equilibri. Aleshores, per mi, el tema de què fa la dona a la construcció té molt a veure amb això. Té a veure amb l'equilibri entre la ciència i l'art, entre la part masculina i la part femenina. Perquè allò que portem, totes les parts, és molt interessant si està en la mesura justa. No? Aleshores, jo crec que la dona no ha estat en la mesura justa en la seva aparició amb les tècniques constructives. Alhora jo també crec que hi hem sigut sempre presents, però possiblement no hem tingut la mirada, no hem tingut la llum, no? Era com que estàvem en diferents plans. I l'únic que canvia entre l'home i la dona i la construcció, ara, per mi, és que tenim la mateixa mirada, tant si ets home com si ets dona, no? Que l'important és el que estàs fent. Aleshores, aquest moment d'avui en dia ens normalitza molt que la nostra aparició sigui tan normal com la que ha sigut la de l'home. Doncs bé, això és tot de moment. Mira, jo no sé què porten les dones en el món de la construcció. Jo tampoc sé el que porten els homes. Jo sé que em dedico al món de la construcció perquè m'agrada i mai el meu gènere m'ha condicionat a escollir una feina o una altra. Què som les dones a la construcció? Som persones. Crec que no importa parlar de dona o d'home. Crec que importa parlar de persones i que una persona que treballa amb motivació per treballar, doncs és una persona que potser fa una feina ben feta. Potser. I també penso que més hi ha dona a l'obra, més la gent ho troba normal que hi hagi dona a l'obra. I això, per mi, per moltes, és molt important.